És a dir, jo, hipòtesi, no m'ha ningú d'un partit, és a dir, perquè la idea no era, quan m'ha d'entrar, tenim que veure què volíem fer. M'ha de ser un programa electoral i vostè sap que sí, és a dir, justament on estava Rafa de Sendar, que m'ha sentat, i que cap 50.000 vegades els han passat a Sant Pere d'Estat que n'hi ha bé en l'Ajuntament. No era coherent que es tenguis contra una dèria. El que passa és que no pareixia moralment correcte que no acabava el document i s'acabava el 31. A partir d'ahir, què anem a fer? Tenim que buscar un tècnic industrial i un tècnic per urbanisme. Però si nosaltres des de primera hora volem fomentar l'agricultura i el medi ambiental, és que tinguem tres que havíem triat això. Arribaria el fill que tu vols, doncs tu li feia molta volta i jo vaig al fill i així anem més prompte, no li feia tanta volta, perquè tot té una explicació. Així hi ha hagut molts problemes. Molts problemes urbanísticament en el poble, perquè el fem molt tant. Però l'urbanisme de gent del poble que ha fet tant d'empastrat no ho volíem. Per una raó simple, volíem gent que haguera tingut algun tipus d'experiència, perquè saps que tenim els problemes, tant en la fase de Tossalgrà, tenim pendent el Pla General, que està ahí en el limbo, que encara no va venir a res, tenim pendent el polígon industrial, i està aprovant el PIB, que és només un conflicte gran, perquè no tenim encara ningú pla parcial aprovat, que s'hauria d'haver aprovat, i tots els estudiants han d'haver d'aconseguir el patrimoni quan retrasen els estudiants. És a dir, teníem molts problemes urbanístics. Llavors el que volíem era una persona que tinguera ja en temes pesats d'urbanisme i que no tinguera res que veure en la font. Per què? Perquè, per desgràcia, hem tingut que hi ha hagut massa interessos oberts o encoberts de gent. Llavors, al final, per agarrar una línia i tallar el sec de tot el que havia passat a Estalla, tenia que ser això. I tenia que ser una persona, tècnicament, perquè vostè sap que no és el mateix, de fer un dibuix d'un d'això, que tot un planejament que tenia que portar aquí. Perquè nosaltres, de l'urbanisme, se'ls hem agarrat arquitecte superior. És a dir, que tenia que portar tant obres menors com obres baixos. Perquè al final el que hem decidit és això. Ens vam posar en contacte amb certes persones i al final vam recomanar una persona que havia estat treballant, aquesta persona ha estat 8 anys treballant en IPG, així que ho dic, en IPG, un dia, està treballant, i no havia estat nomenat ni per PSOE, ni per procés d'oponents, si ho podem dir per qui va estar nomenat, però que a mi no n'hi ha de signe polític, és a dir, al final no podem una persona que siga competent pels problemes que nosaltres tenim. I que quan toca dir que no, és dir que no, no vaig a buscar-li a dir que sí, aquí buida i aquí, no, aquí buida. A tots és que no. Eixa, i crec que he contestat bé la part arquitecte tècnica. Tema d'industria. Tema industrial, per tant ho sabrà, perquè Manu reportava molts temes, hem tingut molts conflictes en el tema d'Iberdrola i molts hem solucionat des de moment. De moment, vull dir o no vull, de moment m'han solucionat res, vull estar. És a dir, que poden agradar més o menys les solucions que m'ho ha donat? Doncs sí, però tres problemes greus que sempre temps que anem arrastrant, doncs a mi no es dona solucions, però a mi aquesta persona em pot donar una confiança i una seguretat que si tinc tres problemes conflictius que normalment sap vostè que són en Iberdrola, perquè encara que sigui una empresa privada i que té que donar un servici públic, al final, per desgràcia, per a nosaltres hem d'anar a morir a ella, perquè ja pots cridar a la porta de conselleria quan va anar, que al final, si ella no pega la capotat, no es fa res, i és una persona que és molt influent d'aquí dins i que, per sort que a nosaltres, perquè sí, el que anem a mirar és el benefici de l'Ajuntament, en aquest cas, aquests problemes, en 6 mesos aproximadament, o 7 mesos, o més o menys tenim un no solucionat del tot, que és el difícil polivalent, i dos més o menys encaminats. Doncs jo penso que això per la meva part, i jo crec que per la part de la resta, doncs quan es va comentar de buscar aquesta persona, per això ens ha de donar aquesta persona. I després, en gener tècnic agrícola que ha entrat, tema, si volem fomentar el Consell Agrari Municipal i volem fomentar el tema de medi ambient, és incoherent que sols tinguem arquitectes i arquitectes tècnics, que sols tinguem d'urbanisme, que no tinguem tots que volen. Doncs el que volem és, i crec que això es va comentar en la primera reunió, en la reunió que vam tenir el Consell Local Agrari, que si l'Ajuntament havia d'aportar alguna persona, en aquest cas, hem aportat un tècnic, serà quantitat, una enginyera tècnica agrícola, que és de la Font, sí que és de la Font, i que ens ajudarà en tots els sistemes agrícoles, tant l'Ajuntament com el Consell Local Agrari. Però al final, si volem tirar-la avall, si tu ets una persona, un tècnic, te'l recolzen en les actuacions que tu pots fer, no seria coherent
el que nosaltres hem estat defendent.